Hola, estem molt contents d'anunciar-vos que ja s'ha instal·lat la gespa artificial aquí al camp de futbol de Fàtima. És una millora per aquesta instal·lació esportiva de la nostra ciutat i una millora pels clubs de futbol i de rugbi d'Igualada que tindran un nou camp de gespa per poder fer la seva activitat. Aquest és un projecte que des d'Igualada Som-hi hem estat lluitant durant tot aquest mandat. De fet, hem vingut moltíssim aquí al camp de futbol. Me'n recordo encara d'una tarda, d'un divendres, on la gent del club ens va ensenyar els desnivells que provocava el fet que fos un camp de terra, els clots que sortien i tots els problemes que hi havia per practicar el futbol. Ens vam posar les piles i vam negociar amb el govern de la ciutat poder tirar endavant aquest projecte a través del pacte de pressupostos de fa 2 anys. Amb el nostre vot d'abstenció, que volia dir un vot a favor, vam desencallar aquest projecte, vam desencallar el pressupost i vam ser la clau per poder-lo tirar endavant. Un projecte que ens ajuda també a finalitzar aquesta part del Parc de Valldaura i a dignificar aquesta zona del barri.